soc català i estic provant l'esmorzar valencià. Efectivament, i jo t'estic fent... Mira, no podia ser d'una altra manera. Comença el vídeo i l'únic cotxe del poble que passa en aquestes hores ha de ser pel nostre darrere. Bueno, en què consisteix l'esmorzar valencià, l'esmorzaret? Jo t'estic fent d'anfitrió, jo t'estic ensenyant les coses d'aquí. Són les 10 de la matinada. La matinada, Estem ja amb vi, amb cervesa. És molt tradicional. Mare meua. Mare meua. Que es no. diu aquí en joc de Déu-n'hi-do. Jo suc de taronja. He demanat suc de taronja, però m'han dit vi amb llimona. Vi amb llimona, què és això? I jo, què? No, és suc de taronja. Zumo de naranja, por favor. Vi amb llimona de bon matí. Esto es como el suc de verano. Sí. Són les 10 ara mateix, no? Les 10 clavades. I dius, home, si t'has alçat a les 5 de la matinada, doncs ja va fent gana, no? Però... Mare meua. Fa venir gana aquesta hora. Madre mía, la barriga pegada! I què passa quan vas i demanes el típic esmorzaret que consisteix principalment d'un entrepà? Un entrepà sempre bastant gran, Va farcit, va farcit de màgia. Doncs aquí s'escoltarà de fons els parroquianos. Hem comentat abans que són les 10 del matí i un dia laborable, és dilluns, i això està ple de gom a gom. Tendré que poner subtítulos. Sí, Farem subtítols. farem subtítols, no? Què interès té això per a vostè, senyor catalanista? Està molt bona, L'entrepà de truita de patates. Del mío, de tortilla de habas. Faves. Fruita de faves. Truita de faves. De No faves. sé, en Barcelona, en Cataluña, pero cuando alguien está al helado es a tonto le dices, eres un fava. Un fava. Aquí, bueno, es un insulto, parece de Vegeta. Sí. Fava, mandunguille. Sí. Me hacía mucha gracia los insultos de bola de drag porque es que no, como no me sonaban muy fuertes, ¿no? Tros d'assa. Tros de quòniam. Gamerús. Què és un quòniam? Bueno, jo no ho sé, però tot això... Gamerús! Baliga, balaga. No, sí, bàsicament el que teniu aquí. Això hauria quedat millor si hagués sigut un in real life, un vídeo en directe, però preneu-lo com si fos això realment. No crec que hi hagi edició. L'esmorzar consisteix també en unes creïlles fregides, no? Les típiques de bossa. Sempre posen també cacaus. I aquí una selecció de productes avinagrats. Com es diu això? Encurtits, jo què sé. Doncs mira, a mi m'agrada molt això, no? Que és picant. Eso mucho de países árabes, ¿no? Mucho de los países árabes. Yo pensaba que yo no lo había visto hasta irme a un, yo qué sé, un restaurante jordanés o cositas así. A tu no t'agrada, no? No, a mí las olivas sí. Las olivas naturales, olivas partidas. Això pica, que és brutal. Jo, mira, quan vinc aquí, estic parlant en valencià, però t'ho jure, una barreja de valencià i català, perquè, com saps, jo he viscut bastant temps allà. O sigui, que no acabo de parlar un valencià d'aquí, real. I quan vaig a Barcelona o a Catalunya em diuen, tu ets de Lleida, no? Entonces, bueno, es que te parece, ¿no? Soc lleidatà, això sí que diuen. Jo crec que sí. Lo mismo. Però bueno, en lloc de dir el color vermell, dic el color roig. Roig. I coses com aquestes, no? Que tu no te n'adones, però sempre hi ha un moment en el que dius roig. Jo crec que aquesta paraula aquí no es fa servir molt. Bueno, allò que volia dir, abans de que se m'oblide. Quan vinc aquí i parlo en valencià, em passa com quan tu estàs a un país que no és el teu i estàs parlant la llengua pensant Sena, ells saben, no?, que jo no soc d'aquí. Ells saben que jo estic com practicant l'idioma, no, amb ells. Ells saben que a mi
de natural no em surt el valencià, però que lo estic parlant i ells diuen, bueno, bien. Segurament pensen, este tio serà de Sevilla Ja, i està parlant valencià aquí perquè ho ha après, li agrada o el que siga, o s'està fent el guai, no? Diu, vaig a l'esmorzar valencià i ho faig bé parlant en valencià. Bon dia, veus? La penya passa, no? La penya de la replegada del FEM. I diu, jo què passa? Ah, perquè han acabat ja, perquè estaven allà a l'altra taula. Una regla, no? Al final t'estic fent jo el contingut, estic fent jo aquí el vídeo sencer, però bueno, ho veig important, Ho veig important. Perquè de tot el que hem fet estos 2 dies que hem estat aquí parlant i tal, això jo crec que és el més rellevant i el que menys informació hi ha a l'internet. la llengua. No la llengua, home, també és diferent, no? Que no hem fet? Tu fas vídeos en japonès, fas vídeos en anglès. És el teu primer vídeo en valencià, segurament. És el primer vídeo en valencià i en català, bueno, bueno, tinc un vídeo en català però no a Focotaku, Vale. el de silabetes. Però aquí, a veure, a mi, quan... Aquí em feia una mica de vergonya parlar en català perquè no m'han entès quan estava parlant abans. I llavors dic, ostres, potser no es diu així i tal, i m'estimo més canviar el castellà per si d'un cas, perquè potser, com que no sé com es diuen en valencià, però bueno, quan la gent parla en valencià sí que ho entenc, però bueno. Hi ha hagut un moment molt còmic que és com, hòsties, aquí no hi ha comunicació, m'has mirat, jo t'he dit... Sí, era aquell, no? Bueno, ja... Ha sigut com estar al Japó, no? Ha sigut com estar al Japó, quan fas 2 setmanes o 3 allà, vas a un poble del Japó, parles en japonès i és que ahí, tio, com... Sí, què ha passat? Sí. Ingrisu? Onegaishimasu. Sé que és bonic que això passe en tot arreu del món, no? Todas las personas son iguales. Pero bueno, en castellano, su hermana me decía, oye, tienes un acento raro, no sé, igual la gente me está mirando y dice, pero este tío, ¿de dónde es? ¿Qué acento tiene? Pero, a ver, yo creo que tengo acento neutro, pero igual no. O sea, neutro quiere decir de castellano, pues como del centro de la península. Mi padre era de Madrid y mi madre es vasca, entonces yo creo que tenemos, o sea, un acento normal castellano, pero igual tengo eso, como decía tu hermana, acento medio catalán, medio inglés. Igual cuando digo palabras en inglés, como yo sé, grasshopper, pues no digo Grasshopper. no me sale decir grasshopper, pero de ahí... Ah, bueno, también es verdad que hay consonantes que no las sé pronunciar muy bien, bueno, no las sé pronunciar, o sea, me he vuelto vago, por ejemplo, las jotas, me sale como una H aspirada, ¿no? Pero bueno, yo ya era vago antes de ir a Japón, pues ya en Japón y en Inglaterra, pues... Bueno, en resum, el que ha passat és que això ha sigut una barreja de moltes coses. Que en castellà, segons la meva germana, i jo no sé perquè ja estic acostumat a com parles, no veig cap cosa rara, però sones com si fossis estranger, com si també el teu castellà hagués sigut après, o... No, que no, realment no és així. És una possibilitat, no?, de dir... Se m'ha quedat més la pronunciació anglesa i quan parle castellà, doncs, dius, per favor, no t'han exagerat, ¿vale? Però per a que entengueu, és com, a ver, me la vaig deia, tu quan dius a ver, dius, a ver, por favor. Puedo, és que chiquito de la calzada. Clar, no, és la conya. Nosaltres quan parlem l'anglès exagerat i paròdic, ho fem una mica així. Bueno, ja la penya s'envalentona aquí, no? El volum, han pujat el volum ahí, no? Però no estan bevent alcohol, no estan bevent alcohol. Està la cosa molt... La tila. Però la gent no es calenta com s'hauria de calentar. No se va a superar. Su madre sí que era un poco. Yo he conocido a su madre también un poco, la señora Paca. Pero murió muy joven. Sí, su madre murió muy joven. Pero era uno de cabal. Es que antes... Esto se ha ido todo. Esto se ha ido al carajo. Si mi padre que le gustaban los animales, Esto se iba iba y compraba animales a los gitanos.
Ya ves De los tú, gitanos se daban la mano ya ves tú, y era para los 100 años un día. gitanos. Para 100 años un día. Yo he visto a mi padre contar caballos Sí, machos. no me engañarías, no. No. No me engañarías, no. A los gitanos se han dado la mano y al día siguiente han sido allí con pum y caballos para aquí y otros para aquí. Sí. La vida es así. No, no. Y es un tío serio y es así. La vida es así. Y el coneixen tots el que es un saltimbanqui lo conocen por eso. Mira, es muy fácil. Demuestra todo. ¿Eh? Hay mucha gente jubilada, divorciada, viudos, tal y cual. ¿Cuántos hay que vienen a almorzar todos los días al bar y se gastan las perras? Cascais. No te ¿Cuántos las de dan nosotros porque tenemos quieren, bigotes? Si te dan las perras porque tú antes las has pagado. Así de fácil. Y no me vengas llorando que si yo cobro 700, cobro 700, 800 y tú cobras 1500. No, yo sí cobro 1500 porque antes los he tenido que pagar. Haber pagado. Així de fàcil. Així de fàcil. Bueno, l'esmorzar, continuem amb l'esmorzar, ¿vale? Què és l'esmorzar? L'esperit de l'esmorzar. Primer vaig a fer una mossada. Però això està bo. Tu també li estàs pegant, eh? T'has alçat amb fam. Mare meua. Això sí que us he dit, mare meua. T'agrada més este entrepà que el d'ahir, no? El pa és més bo. Aquest pa és més bo, sí. I la truita, bueno, clar, el contingut és diferent, perquè ahir no vaig demanar truita. Bueno, ho estic dient malament perquè estic parlant mentre es menja. Vaig acabar i després ja tornem. El menja tallarines. El menja tallarines. Menja tallarines. El musculman. Musculman. Però aquí és el menja tellines, Menja tallarines, sí. perquè estem cap a la vora de la platja. Sí, però les tellines a l'ampolla no li diem tellines, diem també tallarines o una cosa així. No sé, Però per què collons és això? però potser és una equivocació de la Això gent és del una poble. equivocació? De la gent del poble, no? Perquè també diuen conejo. Vale, no. A veure, l'idioma és lliure, no? Lliure, Com un és ocell. free. És un concepte, no pesa res. Tu pots parlar com surt als sous. No t'ha passat a tu? A mi sí que em passa que a vegades jo dic una paraula que dic, me l'estic inventant. Perquè no me'n surt bé i en qualsevol idioma i la gent diu, no sé què m'ha dit, però ok. El Hariguay. Hawaii. ¿Te gusta este Hariguay? Si m'agrada fer Hawaii, a veure, estàs exagerada perquè no hi tinc més context per entendre. No és una paraula que fiques a una frase, per exemple. No Pero sé ¿qué tal este Hariguay? Vale, ¿qué tal esta vaina? El Hariguay, no sé, mi tío decía Hariguay, en Bilbao me parece que se refiere a una bebida pero, así como dulce, un Hariguay, Vale? Com un xacoli. cualquier cosa. Chacolí es una bebida en concreto, pero el Hariguay es cualquiera. Ah, dame un poco de ese Hariguay. Vale, sona com això que hem dit de... M'estic bufant en directe, eh? Què et sembla? Un vídeo d'un senyoro posant-se... fent-se aquí una llimonada amb vi, un mig. És que a tu t'ha vist cara de borratxo, jo crec que si has dit un suc de taronja t'han dit no, tu el que vols és un vi en llimonada, com això. Vi en llimonada, bueno, l'esmorzar valencià, continuem amb el lore. Continuem amb... per què és això? Per què està passant això? Perquè molta gent es fa esmorzar. Esmorzar no és que siga un invent valencià, ja està tot a Espanya, no? És el sándwich del patio del colegio, Exacto. de la pausa. No deja de ser això. El que passa aquí és una institució. Per què? Perquè hi ha molta gent. Aquesta és una ciutat obrera, és una ciutat de llauros, també, els llauraors de l'horta. Ah, ja veurà. Aquesta penya treballa molt i s'alça molt d'hora. Molt prompte, en valencià. Català és molt d'hora, però aquí és molt prompte. Molt prompte. Molt prompto. Total, Final és- Fantasy 15. S'alces ahir i clar, estàs treballant i a les 2 o 3 hores ja dius, hosti,
una pausa bona, no? Anem a seure al bar una estoneta i així comença la cosa. Algú un dia va dir, ja mira, vull una birra, tio, i l'altre va dir, doncs jo vull un vinazo, i a les 9:30 estaven fent això. I allargaven una mica més. La pausa del col·legi del sàndwich teu no sé de quan era, però el meu, 20 minuts com a molt. I ja tornaves a classe. I després ja tenies la pausa llarga del dinar. Però aquí a València, no sé, ja en la vida adulta, suposo que per nostàlgia, no? Això és molt retro també. També diuen, no, però anem a... No mengem algo ràpid, no? Sinó que posem cosetes aquí, que no estàs menjant, per cert. Estic llevant tota la ceba jo i totes les olives. Però bueno, això sempre ve en el pack. Tu quan vas a un lloc a aquestes hores et diuen esmorzar, no? I tu dius sí. I ja posen directament tot això. A vegades manquen les papes, vale, ok. Però això, i això, les olives, els cacaos, han d'estar allà a la taula. Això sí. Aquest vídeo serà el nou Montoro. Qui és Montoro? Montoro és el noi aquest valencià de... Ses pilotes, que són de bones. Però Montoro, ell va fer famós amb Les 7 anys, taronges, sí. sí. Unes taronges... Les taronges, la part bona de les taronges és aquesta part blanca. Vosaltres traieu, no? La part blanca, doncs no. No s'ha de treure la part blanca. Això va molt bé pels constipats. La vitamina, no? Era una old soul. Aquest home, no? Aquest nen, en aquest moment, no? El xiquet, tenia... Jo crec que 6-7 anys, no sé, el que passa és que parlava com un vell i per això es va fer tan famós i tota Espanya el volia. Però ara aquest home ja ha perdut, no?, la màgia. Una mica. Ara no deixa de ser doncs, un adolescent més, no?, vull dir. Ja el personatge ha mort. Va sortir a La Revuelta. Sí, perquè és amic de Broncano. El Broncano li va agafar carinyo i és com l'actriu aquesta, la Millennium Actress, Ingrid García Asensio, crec que es diu. Bueno, una dona que va amb molta freqüència. Perquè jo parlo català, ma dona, no en recordes? Tu my sister, English my... I també jo parlo català, ma dona, tinc una hermana germana... No recordo com era. El clip aquel que diu... Sí, yo hablo catalán, no sé qué, dice, mira, a ver, ¿puedes decir algo? Dice, sí. Cierra la por, que va yo bu. Cierra la por. I he tocat això, però espero que encara no passa res, no? He tocat el micròfon. El micrófono. Me vaig a posar bé perquè estic fent el capullo aquí. Bueno, este és el millor vídeo que has fet en estos 2 dies i ho saps. Et faig que et dona de pensar després, ¿vale? Jo et diré, aquest vídeo, com hem dit abans, es diu un català prova l'esmorzar valencià. I la teva miniatura és així. Això després el podcast capturar, no? Pots fer... Sí. Sí, anem... Fes-ho. No crec que aquest vídeo tinga 100.000 visites. Però 100.000 clics, no és el mateix. Però vull dir que ella no consumirà el vídeo enter, sencer. Però sí que farà, què collons? Hauran clics allà, hauran clics. Temps de reproducció mitjà? 3 segons, 4. Però ja la gent ha estat allà i ha dit què és focaccia? Què és focacciara? Què és focotaco? ¿Quién es este señor? Pero usted quién es? És el teu moment, presenta't al món. Pero usted quién es. La cara de la señora esa de... Pero usted quién es. Era buenísimo. Podries aprofitar. Saps? Això és com... Tu fas un Twitter no, fas un tuit, perquè si fas un Twitter series un geni, no? Si tu un dia tals i dius, vaig a fer un Twitter. No és el mateix fer un Twitter que fer un tuit.
Bueno, es pot fer, en Twitter. No fa falta ser un geni. És més fàcil i ràpid fer un tuit. Tu t'alces i dius, avui, valencià és ui, i ui. Al canal, no? Dius, ui, vaig a fer un tuit random d'una cosa que he pensat. I aquest tuit es fa superviral. Tu has retuitejat Pedro Sánchez. Tu has retuitejat a l'amic Fuster. A mi Pocholo. faria il·lusió ara mismo. Vale, soy una pringada. Hòstia. A mí, Andrea Colás, que soy muy fan, no sé si saps qui és Andrea Colás. Bueno, un saludo, Andrea. Tota aquesta gent està retuitejant i tu dius, he fet un tuit de merda, però... Yoko Shimomura. Clar, però ara ho està... Tothom està llegint això. Tothom està dient, però això què és? No? Però aquest home, quina gràcia té. Hem descobert aquí un nou Messi, no, de l'internet. És el Messi en potència. Amb 17 anys. Bueno, això es fa viral i després, què és l'habitual? Que la persona que ha fet aquest tuit, que no la coneixia ningú, es faça ell mateix un retuit o un comentari a aquest tuit, normalment perquè té moltes respostes, i diga, per cert, em dic Miquel Montoro, visc del camp, jo treballo amb les meves mans, jo aprete l'ubre per a treure la llet de la vaca, no? I jo me la bec ahí a temperatura natural, sense bullir, sense res, amb tota l'energia natural, no? Dels microbis, no? Que té la vaca, no? És el teu moment ara, no? Ara, este vídeo s'ha fet viral ja, ¿vale? El que siga. Ara és el teu moment de dir, bueno, jo soc tal. Jo soc Focotaku. Per favor. Jo soc David. No sé què faig. Faig videojocs. Baixeu-se els meus jocs. Sou pilavites, silavites. Tots els jocs indis que tinc a l'App Store, baixeu-se. Això és... Molt bé. Minuts publicitaris. Necessaris, també. I Traixa. Traixa. De Shinjuden. Jo faig... Jo soc Lluís de Sint-Juden, jo tinc aquesta samarreta, no? De la meva empresa, que la gent no sap ni com es pronuncia, però també estem els dos al magnífic món dels videojocs. Jo estic fent jocs de Mega Drive a l'any 2025. What year is this? What year is this? What is happening now? Hi ha aquí un senyor que s'està fent un vi a les 10 i està dient jocs de Mega Drive. What a time to be alive. Jo ara... What a time... ¿Eres una Mega Drive? Este hombre vestido de negro, a mí no me gusta nada. Bueno, ha llegado la joya de la corona del almuerzo valenciano. No, lo tuyo es una tila normal y corriente y esto es un cremaet. Cremaet que tiene la mitad, ¿no?, de ron quemado y la otra mitad de café. Entonces, esto es el culmen existe, ¿no?, como palabra. Però és molt dolç, no? És molt dolç perquè porta... El ron és una beguda ja dolça i s'ha de barrejar amb el cafè i realment és que sí que és com prendre sucre, saps el que li posen al flan? Amunt, no? El caramelo. Carmelito. Doncs és el mateix, no? Caramel cremat. Realment té un poquet de sabor així a caramel, no? Crema molt, però això és cremaet, no. Café tacilla. Ai! Bueno, s'ha de deixar ahí reposar una mica, una estoneta, i és, com deia, és la joia de la corona esmorzadora valenciana. Un esmorzar sense cremaet no és un esmorzar. Vale, tu pots demanar una tila, no passa res. O una manzanilla. Però la tila és molt espanyola, només existeix a Espanya. Bueno, ja fora d'Espanya. El cremaet és una cosa molt valenciana i també, a veure, jo he fet... S'estan pegant ja aquí els avis valencians, no?, del costat. Deixem un poquet de sonido ambiente. Sonido ambiente. Aledaños del Camp Nou. Li passem el micro i que gravin. Sí, tio. Volen sortir a la PM. Jo em posaria... Però què passa? Jo em posaria un vídeo d'estos. Tu els graves i jo em posava a veure això. Jo vull consumir este contingut.
Ho deixem perquè vull escoltar la conversa, vull posar-la parabòlica. Parem. Estan parlant de l'idioma que nosaltres hem parlat abans. I l'estan calentant ja, no? Està pujant la mistela. Potser volen sortir a YouTube. Està pujant aquí, no la mistela, que es veu molt aquí, la casalla. Una casalleta, ara li diem, treu una casalleta. Què sé que és una casalla? Ara veuràs el que és una casalleta. Una casalleta. Això és el més cunyau de la història, quan dius una casalleta aquí. Sempre no m'agrada, però s'ha de fer, no? S'ha de fer. Una cosa que s'ha de fer, sí. Bueno, a veure, jo has parlat del cremader, jo parlaré de la tila perquè és una cosa molt espanyola. Jo sempre que vinc aquí vaig a comprar tiles, i m'emporto tiles. Bueno, jo vaig portar a Tòquio unes tiles, no? És que no... Bueno, té un nom en anglès que és Lim Blossom Tea i es pot comprar online però són molt cares. De fet, la tila m'agrada molt i sí, i costa de trobar al Japó, no? Sí, i a Anglaterra i tal. Em va durar res, una setmana. Vaig fer una cada dia i de fet sí, és una cosa que hem de festejar, no? Que tinguem tiles a la disposició de la gent aquí, no? Relax. Bueno, ho deixem aquí o què? Sí. Ja està, era presentació del cremaet. Hem fet el tall, ara els pegarà aquí al vídeo d'abans i ja està, perquè al comentari l'únic que veurà el vídeo dirà però heu parlat de les morts salvatges ja, i on està el cremaet, no? I on està la casalla? Encara queda la casalla, el que passa que la casalla ja gravar-lo ja ho pensarem, no? Ja veurem què fem. No digo nada. Y el alcalde, que no sabe la vida, son casi iguales. Eugenio encara és un poc més obert i El que no sabía, porque no tomaron con el toda la vida. No sabía. Duckface. de Sánchez. Un poquito más de vino, ¿no? Yo una vez tengo una conversación. Cuidado, no me cuidado si yo tengo camisa. Yo con el paso de palma de la mano mía Xampolla, m'he begut. Xampolla. Oh my God. Yo que era socio de igual.